presentar breument aquest recurs que podria servir per a les claus d'introducció de disseny i impressió 3D. M'he trobat en que en alguns centres hi havia com aquesta dificultat després del disseny 3D de passar a la part d'impressió i que de vegades no es feia explicació d'aquesta part i per això havia facilitat aquest recurs. Vale? Bé, com a petit tall d'introducció, parlar, no, deixar clar com una idea de si una impressora 3D és algo que s'assembli a una impressora però d'objectes i explicar que, bueno, que encara són tecnologies molt diferents, que no és tan directe, no? Que la fotocopiadora o la impressora apretes un botó i ja ho tens, i aquí cal triar paràmetres, que no és tan fiable, tot i que va evolucionant molt la tecnologia, molts cops poses a imprimir una peça i al final la peça fracassa i no surt bé la impressió, que és molt més lenta, que la màquina requereix més manteniment i també que hi ha menys fonts en el sentit de que quan tu vols una impressió d'alguna cosa, doncs fas una captura de pantalla, pots fer una fotografia i ja tens allò que has d'imprimir. En canvi, tot i que hi ha molts repositoris, doncs no hi ha l'abundància de models en 3D i fins i tot alguns nens arriben a tenir la idea de que poden agafar una fotografia d'un cotxe i a partir d'aquí imprimir-se el cotxe. No? Doncs aquesta diferència de tipus d'accés o de facilitat d'accés a les fonts, a aquest material per a imprimir. I res, explicada aquest disclaimer, no? Aquesta aclaració, la idea del flux de treball, no? Com d'un arxiu digital, d'una figura 3D que es podria fer servir per realitat augmentada, realitat virtual, no? per molts contextes, que nosaltres normalment treballarem amb STL i que els programes que podem fer servir, Tinkercad, OneShape, AutoSketch o els que siguin, això ho hem de laminar, vale? A un format G-Code, pot ser Cura, Orca Slicer, Prusa Slicer, el que sigui, impressió 3D amb la impressora Sobol del FAig o Lego, Bambulab, el que sigui, finalment arribem a l'objecte. Vale? I aquí teníem aquest altre dibuix de flux de treball, també partint que a partir de la idea podem trobar un objecte fet, descarregar-lo i ja tindríem l'STL, podríem dissenyar-lo nosaltres amb el programa que sigui o podríem modificar-lo, baixar-nos un arxiu, aquest arxiu modificar-lo i ja tindríem l'STL que laminem en el laminador que sigui, el passem a G-Code, el fiquem a l'ASD i el fiquem a la tarja. A través de l'ASD, en el cas de les nostres Sobols, altres impressores podrien estar connectades per USB, per Wi-Fi o el que sigui. I aquí ja anem a la part que volia presentar. Una mica de nomenclatura i d'idees per poder parlar de tota la part de laminació i de disseny pensant en la impressió 3D. Aquí veiem el model digital en 3D de voladissos a diferents angles i aquí veiem el resultat, no? Com quan imprimim recte, si inclinem una mica no passa res, inclinem més, ja ens podem fallar una mica, aquí en aquest cas l'aresta, però encara està molt bé. Aquí ho podem imprimir, però regulero, i aquí tenim aquest desastre i encara sort que s'ha imprès, no? Que en molts casos ni tan sols aconseguiríem això. Els suports, no? Com si tenim una figura fins a 45 graus, doncs no necessitarem suports, però per un voladís més gran doncs sí que ho necessitaríem. I com si cal fer suports es fan servir, però que sí, és un recurs que sí el podem evitar millor per no gastar material, per no tenir temps de producció tan llargs, per no fer malbé la figura al retirar-los. Els ponts. Un pont no és un voladís, un pont és com un voladís, però que tenim un punt on descansar a l'altra banda. Llavors sí que els podem imprimir. El que passa és que com més llarg sigui el pont, doncs més riscos tenim de que no ens quedi bé. Depenent de com sigui la nostra impressora, pot haver una distància a la que ens ho faci bé i altres distàncies a les que ja comença a fallar. No? Podem testejar la nostra impressora, hi ha molts models per testejar això i poder observar i comprovar què tal ens ha fet cada distància de pont i saber, fins a tal distància ja m'ho fa. L'adhesió, l'estabilitat, si fem una figura amb molt poca base, doncs tindrem problemes. Millor si la figura pot tenir més base. Aquí veiem un exemple d'una figura que, tot i que li hem posat una base d'adherència, que ja veurem això ara a continuació, és tan poc que el capçal, quan està imprimint, doncs fa que la peça s'acabi tombant. I aquí veiem com aquesta peça l'hem aconseguit imprimir, però aquesta d'aquí no hem pogut imprimir-la. I com per millorar l'adhesió, tot i que tinguem
aquesta zona, que ja no és la punxa, però que tot i així és petita, podem activar l'adherència per tal de que ens faci una única capa, una primera única capa, que li donaria més adherència a la figura. Les punxes, doncs les punxes són, aquí tenim el model 3D i aquí seria la impressió, és molt fàcil que ens donin problemes, no hi ha un límit de prim que podem fer. Doncs, si ja tenim un nusel, normalment un broquet de 0,4, doncs 0,4 ja serà molt al límit del que podem fer, i si encara intentem fer-lo més petit, doncs segur que no ho podem aconseguir. Punts crítics, bueno, quan fem les figures en el món ideal 3D, doncs les podem fer com vulguem, però quan les anem a fabricar per estar en el món real, doncs és millor pensar en punts que hem de reforçar, no? Doncs si aquesta peça veiem que té aquesta unió, si això ha de tenir esforços, la podria fer molt feble, com reforçar una mica la peça ens podria anar bé. Aquí hi ha l'exemple d'haver fet un penjador, no? Això serien 2 forats per anar a la paret, i doncs, aquí tindríem, no, un clar punt crític, doncs podríem reforçar-la una miqueta d'aquesta manera. La col·locació de la peça a l'hora d'imprimir, si tenim aquesta T i la imprimim així, doncs hem de posar tots aquests suports. En canvi, si la posem així, ja no hem de posar suports. Si la posem així, a més de no tenir suports, la tenim amb la màxima estabilitat, que seria el cas d'aquestes dues figures, no? Tot i que això no sigui una punxa, és petit perquè és més gran, és menys estable, i tot i que li puguem posar una base, doncs seria millor, si la peça no requereix que estigui impresa així per algun motiu, doncs girar-la i col·locar-la de manera que sigui el més estable possible. La col·locació de la peça també és important tenir en compte els esforços. Vale? Les figures tendeixen a trencar-se per un canvi de capa. Si estem imprimint així, estem fent capa, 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 aquesta figura tendirà a trencar-se per aquí. No? Té un punt d'estrès aquí en el qual seria fàcil trencar-se. I si la tombéssim i imprimíssim així, doncs es trencaria probablement per aquí la figura. Llavors, si la inclinem d'aquesta manera, que els esforços, no? que està clar que com que això fa palanca, això tira cap aquí, els esforços tenen com aquesta direcció, no? Això tira cap a baix i tendria a trencar-se per qualsevol d'aquests punts. Si està impresa aquí, doncs, normalment seria per aquest punt, i si està impresa per aquest punt. En canvi, col·locant així la figura, aquests punts d'estrès mecànic estan tots a la mateixa capa. Per tant, aquesta figura serà molt més resistent a un esforç en el sentit natural que tindria això fet servir com a ganxo, que no pas aquestes dues. Doncs pensar en això, que això és una part que potser estem menys habituats i ens costa més, però per peces que han de fer un determinat esforç val la pena pensar-lo perquè realment aconseguim molt més bons resultats. Vale? Quan aconseguim que la capa uneixi doncs, tots aquests punts que tendiran a separar-se quan apliquem l'esforç. L'alçada de capa. Aquí tenim el mateix STL laminat amb diferents alçades de capa. 0,06, veiem la resolució que ens ha donat, 0,2, veiem la resolució que ens ha donat, 0,6, veiem la resolució que ens ha donat. I aquí els temps. També podem veure com afecta l'alçada de capa no només a la resolució, sinó també al temps de producció. I aquí veiem el mateix amb cubs. Veiem que en aquesta figura hi ha una diferència substancial entre aquesta i aquesta, i per tant, si volem molta definició, doncs té sentit que ens esperem a fer aquesta figura. En canvi, entre aquestes dues, pràcticament no podem observar cap diferència i ens hem estalviat mitja hora de temps de producció. Aquests casos d'aquí són casos extrems perquè això està fet en un nusel de 0,4, no? En un broquet de 0,4, i l'alçada de capa ha excedit l'alçada màxima que podríem tenir. Llavors això ha sortit una mica de miracle, ¿vale? I aquí hi ha molts errors. Aquí expliquem que en principi, no? Si tu estàs fent capes de 0,4, doncs no pots dir-li a la màquina que pugi més de 0,4 per col·locar cada capa. Mai hem d'excedir la mida del broquet. Però a més pot ser raonable tenir un factor com de seguretat que permeti apretar-se les capes i quedar-nos en un 75% de l'ample del broquet. Per tant, 0,4, que és el broquet estàndard, no passar de 0,3 d'alçada de capa. Aquí veiem exemples d'alçades de capa que estaven per sobre
d'aquest coeficient de seguretat. No estic segur si això està fet amb 4 o està fet amb 5 o amb 6, no ho sé, però veiem aquestes capes que queden separades, hi hauria molt poca adherència entre elles, es trencaria amb facilitat i fins i tot, això el sentit de la impressió és així, ens pot generar aquestes onades, no? Perquè potser està extrudint a la velocitat de 0,6 comptant que té un broquet més gran i aquest excés de material l'ha de depositar d'alguna manera i fa aquestes onades. L'infill o el farcit, no? He posat infill perquè, bueno, nom típic en anglès en el món, però el farcit de la figura, aquí veiem el mateix patró simplement amb diferents percentatges d'infill i aquí tenim els diferents patrons que podem trobar, això en concret en el laminador Cura. ¿Vale? Eh, Depenent del tipus de figura que sigui, els esforços que hagi de fer, potser seria més adient un o un altre, però podem no complicar-nos tant i simplement quedar-nos amb la idea de que quan tenim una figura que és estètica, que no ha de suportar esforços, doncs podem posar la figura buida o segons la forma de la figura, si necessitem que es pugui tancar bé la figura, podem posar un infil molt, molt baix que simplement ens ajudi a tancar la figura i que per a una figura que ha de suportar esforços mecànics, doncs millor posar-la una miqueta més alta. ¿Vale? Hi ha algunes persones que expliquen que en realitat una figura cap al 80% ja és més resistent que al 100%, perquè el 80% aquest un petit buit li dona un cert marge d'elasticitat a la figura que fa que es pugui doblar sense acabar-se de trencar. I en canvi el 100% és com molt més rígida i és més fàcil que es trenqui. I finalment fer una repassada de tot això, ¿vale? Com hi ha consells per al disseny, no? Quan estem dissenyant, si és possible, perquè de vegades, depenent del que vulguem dissenyar, doncs no ens ho podem permetre, doncs això, evitar aquests voladissos de 45% si podem, evitar que els ponts siguin més llargs que el que pugui fer la nostra màquina, fer bases d'una mida raonable, evitar les punxes i reforçar els punts d'estrès mecànic. I en el moment de laminar, doncs, si és possible, col·locar la peça de forma que t'estalviï els suports, que sigui el més estable possible i que lamini les capes de manera que compensin els punts d'estrès mecànic, els punts crítics. Que quan laminis t'has de recordar de verificar que has triat la impressora que faràs servir i el material que faràs servir i que has de triar amb criteri, pensant en per a què farà servir aquella peça i què necessita aquella peça, la alçada de capa, que per exemple que per una projecció recta, per una figura que tingui el mateix a cada capa, doncs no tindria sentit fer una resolució de capa molt, molt, molt petita, simplement seria perdre el temps. I podríem fer doncs, capes sempre respectant aquest 75%, tan altes com volguéssim, i el percentatge de farcit depenent dels esforços que hagi de suportar la figura, i activar quan cal els suports, si necessitem finalment suports perquè no ho hem pogut solucionar d'una altra manera, o activar l'adherència. ¿Vale? Llavors ja també he posat aquí enllaç a recursos per tenir a mà diferents videotutorials, aquest d'iniciació amb Tinkercad, també hi ha OneShape, resolució de reptes, una mica de SketchUp, aquí una llista de reproducció de vídeos que ja són com de nivell més avançat, parla com de trucs ja per fer una impressió pro, i aquí tenim l'enllaç a la presentació viva de recursos, concretament a l'apartat 3D, on, entre d'altres coses, hi ha generadors automàtics de mòduls de galetes, generadors de litofanies, per passar mapes a 3D i altres recursos. Això és tot, espero que us sigui de molta utilitat.